El mar será muy grande, muy ancho y muy hondo. La gente va allí a bañarse. Yo no he visto nunca el mar. El maestro nos dice que iremos a bañarnos. Yo digo que no voy a ir, porque tengo miedo de que me voy a ahogar. Ara ell us explicarà una mica, però les fotos que heu vist aquí a l'entrada les va fer ell. Ell va anar al 2010 on passa tota aquesta història i va anar a fer el reportatge fotogràfic documental d'aquesta exhumació, d'aquesta fossa que es va descobrir. I ja us explicarà ell com va anar, però a partir d'estar allà i de gent que venia i escoltava i tal, va començar a estirar el fil fins que va arribar a descobrir tota la història d'aquest mestre que havia donat unes classes, havia sigut mestre a Burgos, i tot el que va suposar, i quin va ser també el que se sap que va ser el seu final, tot i que no hi hagi les evidències científiques per aquesta cosa que hi ha en aquest país. Aquí estan tots els artistes, que han passat tants i tants i tants anys i tantes dècades i que clar, hi ha moltes de les evidències científiques aquestes són molt difícils de trobar, però per una sèrie de coses se sap. I bé, farem una mica, el Sergi explicarà una mica com va ser això i després, si voleu, també teniu preguntes i com va ser curiositats del muntatge, si voleu, o el que sigui. Però bé, jo dono la paraula ja al Sergi i res, moltes gràcies per venir. Bueno, Mercès, bona nit. Tot quan parles aquí mires. Quan parlo sempre em queda amb una cara i m'aixaco i tota l'estona en contacte visual perquè no vini avall, però clar, és realment el que està donant de si aquesta història, el que arriba a vibrar encara, que a més empenya jove, que retornen aquella història de fa 85 anys. Aquesta història s'ha explicat en molts formats i jo recordo des dels inicis quan l'explicaves la gent s'emocionava i han passat moltíssimes coses. Inicialment jo volia fer fotos el 2010 de les fosses del Pallars, però la casualitat em va traslladar que arribés a Burgos, i a Burgos allà vaig estar simplement vaig estar fent fotografies. En aquell moment només feia fotografia i mapes, ara faig fotografia, mapes, cada vegada menys fotos, més mapes i explico històries, però va ser en aquelles terres de Burgos, fent totes les fases d'exhumació, documentant l'exhumació d'aquella fossa, fent entrevistes als familiars i d'una muntanya d'esquelets van exhumar 105 esquelets. Quan en aquesta funció surt la Maria Arnal, la cançó de Maria Arnal i Marcel Vallès, aquesta gent va estar a la fossa a la Pedraja un 1 de novembre, perquè en aquella fossa no només va sortir i vam exhumar la memòria del mestre Benages, sinó que van sortir 45 cervells i un cor. O sigui, van sortir 45 cervells i un cor com el que canta la Maria Arnal, perquè en aquella fossa fins i tot el Paco Echevarría, que havia exhumat moltíssim, doncs es va quedar sorprès que del procés de deteriorament d'aquella fossa de la Pedraja, que és una zona que era molt impermeable, va quedar coberta durant molts anys per l'aigua i aquells cossos, aquelles restes d'aquells republicans assassinats no es van arribar a oxidar. O sigui, els ossos van desaparèixer, només hi havia els ossos més durs, hi havia tíbies, hi havia fèmurs, hi havia els queixals, però en canvi els cranis tot havia desaparegut. I quan miraves la fossa des de dalt, es pot veure les fotografies, es veien com si fossin canyes, que els hi quedaven potser 20 anys, però en canvi hi havia un cor i hi havia 45 cervells i algun d'ells inclús tenia la boleta, que era la bala, una boleta verda,
la bala que havia matat aquell republicà per pensar com pensava. I aquesta va ser la meva funció, i no va ser fins que no vaig marxar que una trucada em deia: ostres, Sergi, tot justo, cuando te has ido, ha pasado una persona del pueblo de Bañuelos de Bureba, d'aquí on passa aquesta representació, aquest espectacle, doncs dient que aquí està el maestro de su pueblo. Y yo te llamo porque es un paisano tuyo, es otro catalán. Clar, si el tio és estat de la Manxa no t'enteres. Però d'alguna manera, a partir d'aquell moment, clar, una sensació de ràbia, perquè dius, com és possible que has estat 8 dies retratant amb els forenses, amb els arqueòlegs, però també amb els familiars d'aquelles víctimes que volien fer el dol 74 anys després, perquè això era el 2010, i en canvi ningú sabia d'aquest mestre. Gairebé ningú se'n recordava del seu nom. Sabien que havia passat un mestre als anys 30 per un petit poble, però fins que no arriba aquella persona no verbalitza la presència d'aquest mestre. O sigui que és una història aquesta que el 2010 estava al límit de l'oblit. Se'n recordava la família Benages, se'n recordaven els exalumnes, que vaig tenir la sort de poder entrevistar. Estan a l'exposició, apareixen un parell d'ells, no? I per això d'alguna manera és una història que s'ha fet en tants formats i és una història que nosaltres, cap de nosaltres, no podem oblidar. Perquè aquesta història és molt potent perquè parla de coses antigues que inclús han intentat que no l'oblidem, han intentat que les oblidem, que això no va passar. Però per sort podem parlar dels mestres de la República, podem parlar de la renovació pedagògica que van portar aquells homes a través de l'educació, que l'educació al final podia ser un ascensor social i per fer els ciutadans número 1 de la República. I podem parlar de la repressió que van patir. I inclús jo penso en els mestres d'avui, que també pot ser un incentiu de dir, ostres, una dignificació d'aquesta professió tan important. I els exalumnes, i aniré ràpid perquè són molts, jo vull que al final la paraula la tenen que s'ho han currat. Jo vinc, faig el bolo i marxo, però és veritat que és important que cadascú digui la seva. I jo simplement, molt ràpid, els exalumnes, recordo, per exemple, Félix Aviades, saps? Un exalumne de Saragossa, havia marxat quan era molt jove, però se'n recordava perfectament de les vivències d'aquells 2 cursos amb aquest mestre. Eladio Díez, igual, saps? D'alguna manera tots ells van quedar per sempre connectats amb la memòria d'aquest mestre. I d'alguna manera tot això també és un homenatge a aquella escola, aquests quadernets infantils que expliquen una història molt rodona. Perquè quan vaig anar el 2010 a visitar la família Benages, després de passar per la fossa, hi havia una nena, la Lucía Carranza, que deia: el mar será muy ancho, muy grande y muy hondo. La gente vaya a bañarse, yo no he visto nunca el mar. El maestro dice que iremos a bañarnos. Era una promesa que s'havia de fer aquell estiu del 36, perquè això era del gener del 36. Però clar, jo venia de la fossa, sabia com havia acabat aquella història. Aquella història havia acabat amb una fossa comuna. I clar, era una història com molt rodona. Sabíem el que havia passat i el que havia de passar. I per això estic tan content que una paisana mia de Santa Coloma estigui fent aquestes coses i vagi també i hagi engrescat a tota aquesta gent tan maca. I és important que estem parlant del mestre que va prometre el mar avui a l'Eòlia. Sí, i el cinema i tot, no? Ha sigut com tota una casualitat molt gran, perquè no ha sigut casualitat que hagi acabat coincidint tant la pel·lícula amb aquesta obra i tot. I hi ha una cosa de tot això que és sorprenent, el silenci, la condemna de silenci que va haver. Això ho hem treballat molt, quan treballàvem els personatges i les ferides. Jo sempre intento que els actors i les actrius treballin des de la ferida. Quina ferida té aquest personatge que el fa actuar de la manera que actua i pensar de la manera que pensa. I el silenci era molt present, el no poder dir, el callar, i és impressionant que el silenci hagi fet tant de mal en aquest país i hagi estat tan present i realment hagi sigut una condemna tan gran i tanta gent silenciés
aquestes històries, no? Tants alumnes que no van parlar mai més d'això. És molt fort que una persona quan tenia 9, 10, 11 anys i nunca más se habla i nunca más se habla. I ja està, i així van anar passant les dècades i això a mi em frapa molt, no? Perquè dic, com pot... O sigui, quin era el manto de miedo que hi havia, no? En aquest país com perquè tothom fes... I aquí nadie dice nada, no? Això és molt frapant sempre. Amb tot això estem rehabilitant un oblit. Molts d'aquests exalumnes van haver d'oblidar per després recordar. Va ser tan brutal allò que els assassinessin el mestre que van haver d'oblidar, callar. Els que van voler parlar, van haver altres que... He flipat com aneu canviant de personatge i volia preguntar, no? Això preparar-ho deu haver sigut molt complex, no? Bueno, no sé. És que tenim una directora que valora. Bueno, està preguntant a però realment, no? Sí, bueno, és una gimnàsia al final d'emocions, del cos, perquè cadascú té la seva corporalitat, cada personatge és molt diferent a l'altre, i això també consistia el treball en diferenciar molt i ajudar el públic a diferenciar els personatges. Per exemple, en el meu cas, que l'Antoni i el Diosdado, a més de la samarreta que ja et diu, que vegis que l'essència del personatge és diferent, i aquest fet que deies tu, per nosaltres ho veiem com una super oportunitat per l'actor, perquè és una manera també d'exhibir-te una mica. El públic veu el canvi de personatge. En una producció potser més una gran producció, ja sabem que té moltíssimes coses. Comptem amb un atretzo que ja ho veieu, és una taula i cautxú aquí negre i res. Llavors, com l'ha plantejat la directora, és molt... recau molt sobre la interpretació i per nosaltres és una oportunitat. Crec que poques vegades, parlo a lo personal, crec que poques vegades tens l'oportunitat de tornar a ser un nen i passar per una etapa per la qual encara no hem passat, que és la vellesa. I no sé, és molt xulo i és un joc constant. Jo crec que també, si ens ho prenem molt així, que la samarreta sigui una ajuda, però que la corporalitat et digui qui ets és més maco, jo crec. És molt maco veure aquesta història i molt important explicar-la. Perquè tu al procés encara no tens. No, i espero tenir-la. Espero estar molts anys. Bastant bé. Que jo també no, espero no. No. És que suposo que ja es veu, però són molt joves. Té molt de mèrit tota la feina que fa fins... Soc la camuflada. Sí. Jo estic molt orgullosa de totes elles i ells. Trobo que han treballat molt, van agafar, a més es nota molt quan una companyia d'actrius i actors agafen un projecte amb molta passió i molt d'amor. Es nota molt perquè es treballa d'una manera ja es treballa, la passió està aquí, llavors és fàcil i és molt gustós i també com a directora és molt divertit i és molt apassionant anar muntant cada escena. Hi ha escenes que són més xistes, més Coca-Cola, jo us dic Coca-Cola, hi ha escenes que són més tenen un to totalment diferent, no? Tota l'obra va mutant, no? D'un jiji-jaja, ta-ta-ta-ta a la més absoluta foscor, no? I això també és molt guai, també, anar-ho composant com a directora des de fora, no? I com a actrius i actors ens han entregat a tope des del punt i això. Jo volia fer un incís. Ells surten l'any passat un taller i van estar 5 dies aquí al teatre, gràcies a Déu també per tractar aquests temes amb gent jove, no? I això és fantàstic. Però és que hi havia tanta energia, a part que la història és una passada, no? I ens toca a tots, és una memòria històrica, intentem programar això,
doncs és aquesta energia que es prenen. Cada cop dius, ostres, no? Doncs trobar gent jove que faci això i rememori és un doble valor, no? I ells ho han currat molt, a més, a part d'intèrprets, com a companyia, perquè no és gens fàcil constituir-se ara mateix com a companyia. Són molts. Els costos d'exhibició s'han de donar d'alta, hem de fer tota una sèrie de gestions de papeleo, que és horrible. Però ho han currat molt. I aleshores això també és un afegit, no? Tot això. Tenen molt futur, Exacte, i escolta'm, que estan 3 setmanes i està funcionant molt bé tot, no? Y será para que Bueno, yo quería hacer una reflexión. Felicidades, por supuesto, por la obra que es espectacular. Felicidades a Sergi, él ya sabe que lo admiro muchísimo por investigar y divulgar esta historia. Yo tengo que decir que a mí me pilla por ambas partes, tanto materna como paterna. Hace poco, este fin de semana, ha estado la desbandada. No sé si lo conocéis, hemos hecho un tramo en honor a mi abuela, que fue una niña de la desbandada. Y al final la reflexión con la que acabé, ¿no?, es que las abuelas deberían de haber sido eternas, porque mis abuelas deberían de haber sido eternas, porque de ellas aprendí mucho, pasaron mucho miedo y la emoción del miedo siempre estuvo, pero también estuvo la lucha. Nosotros trabajamos mucho la memoria democrática y creo que desde la educación es la base para seguir luchando. Creo que los maestros hoy día tienen un trabajo por delante para seguir trabajando, porque es que tenemos el deber de dignificar, tenemos el deber de que la historia no se quede atrás y dignificar a esas personas, a las víctimas del franquismo. Quería haceros una pequeña reflexión. Cuando yo empecé yo llevo toda la vida desde pequeña escuchando eso, porque en mi casa pues siempre se ha hablado, ¿no? Hubo un momento en el que tomé conciencia y fue cuando aún existe mi bisabuelo paterno, está en una de las fosas comunes de un cementerio de Madrid, que precisamente esta semana han empezado con las primeras excavaciones. Nos ha costado mucho llegar hasta aquí para poder honrarlos y al final hacerle justicia, porque bueno, ya sabemos que los gobiernos de derecha esto no lo ponen fácil. Nosotros tampoco hemos corrido mucho, Sí. Mi bisabuelo fue fusilado en el 42 en esta fosa común, es una de las más grandes que hay en Andalucía, porque hay 1048 cadáveres que estén registrados. Y mi abuelo fue comandante republicano de una brigada de la batalla del Ebro. Lo pillaron, estuvo en un campo de concentración y luego lo llevaron a la cárcel de Jaén. Y allí, cuando ya supo, le hicieron el consejo de guerra y supo que lo iban a fusilar, le escribió una carta a cada hijo. Una de esas cartas era mi abuela. Y entonces cuando ya tienes un poco más de conciencia y lees esa carta, lo que más me removió fue la escritura, ¿no? Cómo estaba escrita. El pulso. La letra, cómo estaba escrita y cómo la redactaba. Porque yo venía de que mis abuelos pobres no tuvieron educación, ni tuvieron la posibilidad de una educación pública, ni pudieron tener la educación porque fueron represaliados franquistas, ¿no? de hijos republicanos, que podría estar horas aquí explicando todo lo que pasó mi familia. Entonces, en ese momento tomé conciencia de cuánto perdimos al perder la República. Se paró el tiempo. ¿Cuánto? ¿No? Y qué pena. Y este fin de semana, casualmente, viendo un documental que presentó la Asociación de la Desbandada, que se llama Espaldas al Sol, que os animo a que si podéis, alguna vez que lo proyecten aquí en Cataluña, ir a verlo, que es de testimonios directos, todavía vivos, de niños que vivieron la desbandada, y muchos de ellos son también hijos de exiliados de la retirada en Francia. Y hay una frase que me removió al final del documental, ¿no?, que es cómo todos al final llegan a la misma conclusión, y es
En Francia se portaron muy mal con nuestros exiliados, pero nos dieron la mejor educación pública. Es realmente para analizarlo, ¿eh? Y una vez más, el sentimiento de la rabia te apodera y dices, qué pena, porque maestros como el maestro Benavides, muchos maestros y bueno, muchas víctimas del franquismo. Hay que seguir luchando, esto no se puede quedar aquí, generaciones tras generaciones tenemos que seguir cogiendo el relevo, tenemos que trabajar por la memoria democrática, por la memoria histórica, porque desde atrás cogeremos el impulso para seguir luchando hacia el futuro. Yo tengo que hablar. Hace muchísimo tiempo hemos pasado muchas experiencias y yo a Sergi siempre lo recuerdo. Hicimos un viaje a Cuba, ¿vale? Y decíamos, ¿dónde está Sergi? ¿Dónde está Sergi? Sergi siempre estaba en la plaza de La Habana, de Santiago y tal, recogiendo documentación, o sea, escuchando al abuelo y con su cámara de fotos, siempre. Tengo fotos, o sea, que decir, yo, de verdad, insisto, un aplauso para Sergi, porque es que nos transporta por otro lado, me ha encantado, chicos. La dirección, trabajo en un pequeño espacio, cómo se puede dar tantas emociones, ¿vale? Expresar tantos sentimientos, el lenguaje no verbal, fabuloso, el corporal, o sea, las caras, todo. Se dice que menos es más, pues lo habéis logrado. Yo me dedico un poco también al teatro, ¿vale? Y estaba diciendo, fabuloso. Aparte, lo ha dicho la profa, ¿no? Digamos, lo ha dicho en el sentido de decir, el dolor, chungo, ¿eh? Que tienes que saber todo lo que es el guión y luego transportar al personaje. Y cuando llegas al personaje con el dolor, o sea, ahí sale de todo. Y, de verdad, a mí me habéis llegado muchísimo. O sea que, yo insisto, es que soy de aplausos, ¿eh? Madre mía, vaya baño de humildad, ¿eh? Bueno, pues no sé. Pues tío, yo ya te quería comentar que te mando el cariño de tu familia de Burgos, Daniel. Sí. Ah, muy bien, pues muchas gracias, lo recibo. Estamos en contacto. Muy bien, hombre, seguro. Y no podía pasarse de Muy bien. porque ellos también han participado en las cosas comunes, me explicaba que han estado, que les abrieron la casa, que, que les dejaron dormir al equipo. Sí, pero que no quisieron ni ducharse ni nada, que querían abajo. Sí, decía, coño, pero déjame darte morcillas, déjame comer un huevo frito. Más nada de eso, nada. Sí. Eso me lo explicó Daniel. Sí. Y bueno, es verdad. Y un homenaje a todos, enorme. Un agradecimiento eterno. Porque yo tengo un recuerdo, tuve una maestra muy mala, pero muy mala, travestista, que todos los días se pintaba las uñas. No lo digo reviente. Pero mala, ¿eh? Doña Carmen Garilleri, no sé, que no se me va a olvidar, tendré algún día, pero esta señora a mí no se me olvida. ¡Qué mala! Una mica que comentava ella, no? L'abans i el després. Sí, Hombre, yo tengo un recuerdo, por eso mi hija es maestra. Però jo me voy a preguntar, quants d'aquí són mestres? Jo he estudiat És que és una cosa que també és una reflexió per fer. Quines persones anem a veure aquest tipus d'obres, aquest tipus de pel·lícula. Jo estic molt contenta que hi hagi molta gent jove, perquè el que sovint passa
és que anem els que ja estem una mica conscients. Totalment. Llavors, jo que soc mestra de joves i de persones adultes, doncs arribant a estos que estan empezando a votar a Vox i a estos que estan en tal, és la feina que tenim realment. Tenim una funció matinal, un dia ve un... Doncs jo vindré amb els teus. El dia 20 al matí fem una funció matinal. Sí, però bueno, sembla que està al plan, sembla que això ja està copada, però sí, sí. Probablement aquí doncs tots ja venim, no venim a veure què de què vaig. I dins dels claustres també Els passa claustres no me lo cuentes. que sempre som els que estem més conscienciats, els que ens formem, els que tirem del carro, els que plantem cara a... Jo aprofito, ja que som tants mestres, cada 2 anys hi ha una trobada, que aquest any serà la segona, que és molt bonica, l'any passat va estar ella i jo, que és sobre història com memòria en l'educació. I es fa a Navarra, i la fa l'Institut de Memòria de Navarra. És preciosa, sobretot està molt vinculada amb temes sobretot de la herència de la República. I és molt xulo perquè a més ves a moltes persones que estan molt orientades a secundària, en realitat. Hi ha gent que venim de la universitat, però hi ha molta gent que ve de la secundària. Es fa molta xarxa i es veu com se treballa en molts llocs diferents i moltes vegades amb molt pocs recursos. I és interessant. Història, memòria i l'educació a Navarra, al novembre. Val molt la pena. Bueno, si us sembla bé... Estarem aquí tota la nit.